La plataforma de innovación oberta de l'Institut Català de la Salut, Innovix, ya ha superado los 1.000 usuarios después de 7 meses de funcionamiento. Los miembros de esta comunidad han presentado 78 ideas innovadoras. De estas, el Comité de Evaluación de Certificación de Ideas de l'Innovix, formado por destacados profesionales de la institución, ha evaluado 69 propuestas, de las cuales n'ha seleccionat 13. D'aquestes 13, 6 han passat a fase de projecte. Les que han passat a aquesta fase són una proposta d'aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació a la millora de l'accessibilitat, una altra sobre la millora del procés d'atenció prequirúrgic, una en relació a l'optimització del procés d'atenció a la depressió, una altra idea sobre la creació d'una xarxa d'immunodeficiències primàries en la infància i, per últim, una proposta referent a l'aplicació de la telemedicina a l'atenció de persones que han patit grans cremades. L'Innovix es va crear a mitjan del mes de juny de 2016 com una comunitat d'innovació oberta a tots els professionals de l'ICS. La gestió de les propostes es realitza a través d'una plataforma informàtica que permet gestionar de forma integral els processos de creació, desenvolupament i aplicació de les idees innovadores aportades pels professionals.